Bueno, primer de tot volia començar agraint doncs, això, a la comunitat de pràctiques per, bueno, per aquest acte i també doncs, pel fet de que a través d'unes xerrades que es van fer doncs, a Lledoners i a Puig de les Basses, creure que es podia doncs, aplicar el que seria la mirada sistèmica dintre del que és el centre penitenciari. Crec que ens pot aportar molt dintre del que és el centre penitenciari, perquè podríem dir que la pedagogia sistèmica, bàsicament, en el que ens ajuda és a ampliar la mirada, és veure com més enllà del que és evident i del que és del que es mostra en el dia a dia. I a més d'això, sobretot aportar-nos benestar. Vale? Quan parlem de pedagogia, parlem de que en qualsevol situació estem veient només el que seria la punta de l'iceberg, la part de dalt. En canvi, amb els moviments sistèmics i amb l'ampliació de la mirada podem veure més enllà. Podem veure doncs, la part inconscient que motiva qualsevol situació. No? La pedagogia sistèmica la va crear-la, la seva creadora és Angélica Olvera. Ella és mexicana, encara està viva. Ella i el seu marit, Alfonso Malpica, tenen una universitat, que és la Universitat Multicultural CUDIC. Ella, en l'any 92, va conèixer a Bert Hellinger, que és el creador de les constel·lacions familiars, i es va enamorar de tot el que era aquesta filosofia i de tot el transfons que portava. Llavors, el que va decidir va ser com aplicar aquesta filosofia en el món escolar. I com que, per sort, tenien una universitat on poder-ho provar, que de fet diem universitat, però tenen des de kinder, que li diuen ells, fins a universitat, no? Van començar-ho a aplicar i van anar creant totes les bases de la pedagogia sistèmica, que posteriorment, evidentment, hem vist que no només es pot aplicar en el món escolar, que és on també es mostra, sinó també com aplicar totes aquestes bases en l'àmbit social. Si parlem de constel·lacions familiars, que igual alguns d'aquí ja les coneixeu, és molt diferent a el que és la pedagogia sistèmica. Per què? Perquè en les constel·lacions familiars el que fem és entrar en l'àmbit terapèutic. Quan parlem de pedagogia sistèmica o quan parlem de moviments sistèmics, el que fem simplement és mirar què és el que està succeint. És aquest ampliar la mirada que us deia, no? És ens donen l'oportunitat de veure quines són les dinàmiques que hi ha i que en el dia a dia no estem mostrant. I la gran diferència que hi ha és que simplement mirem. I llavors, amb aquesta informació que podem obtenir dels moviments sistèmics, amb els coneixements que vosaltres ja teniu com a educadors, podeu decidir cap allà a on teniu o què fer amb això. En canvi, amb les constel·lacions, entraríem ja dintre de tot l'àmbit terapèutic, que evidentment no és l'àmbit que a vosaltres us correspon. Podem dir que una de les parts més inconscients és el fet de tota la part sistèmica o dels sistemes. Tots pertanyem a un sistema. El primer sistema que pertanyem sempre és el nostre sistema d'origen. I la necessitat de pertinença en el nostre inconscient és molt i molt important. És tan important que a nivell inconscient podríem dir que és més important molts cops que fins i tot la salut, el benestar o la vida. És per això que molts cops, tot i que a nivell conscient vulguem obtenir certes coses, pot ser que a nivell inconscient ens ho estiguin impedint. Per exemple, jo vull tenir una bona parella, però si totes les dones del meu sistema, i dic dones perquè la gran majoria sou dones aquí, han tingut dificultats amb les relacions de parella, és molt fàcil que jo, per fidelitat inconscient a les dones del meu sistema,
m'estigui bloquejant el tenir una bona parella. Què ens ofereixen els moviments sistèmics? Ens ofereixen veure aquests punts on estem encallats inconscientment, perquè tenint aquesta informació podem donar-li una altra mirada. Amb la sistèmica sempre el que diem és que quan ens enfadem o quan jutgem, normalment repetim, és com si la vida el que ens donés és dir, molts cops ens enfadem i així amb els pares, no? O critiquem el que han fet els pares. I quan ens enfadem amb el que fan els pares o amb aquelles actituds que tenen, la majoria de cops amb els anys, quan ens anem fent més grans, ens adonem que les repetim. Si volem fer una cosa diferent a el que han fet els pares, per exemple, el que hem de fer és, amb una mirada amorosa, entendre que tots, en tot moment, fem el millor que sabem. Jo no sé vosaltres, però jo, per exemple, al llarg de la meva vida, si miro la meva història, hi ha molts cops en què ara, en perspectiva, dic, uf, com em vaig equivocar. Però si ho vaig fer-ho d'aquella manera, és perquè en aquell moment no sabia fer-ho millor. No sabia fer-ho d'una altra manera. Llavors, partim de la base de que tots, en el moment, actuem amb el que en aquell moment sabem i coneixem, encara que després puguem aprendre coses diferents. I partint d'aquest que sabem, podem entendre que els altres també han fet el mateix. Per tant, simplement és acceptar el que hi ha i des d'aquesta mirada d'acceptació sí que podem agrair el que sí que ens han donat, que per exemple els pares ens han donat el més gran que tenim, que és la vida, i des d'aquest acceptar podem fer-ho diferent a ells. Evidentment jo ara aquí ho faig amb un resum molt ràpid i això és un treball intern molt important. Però és la pedagogia sistèmica es centra molt en mirar la part plena de l'ampolla. O sigui, les ampolles sempre estan mig buides i mig plenes. En realitat, la diferència és a on posem la nostra atenció. Si nosaltres posem la nostra atenció en la part buida, ens queixarem doncs, dels companys, ens queixarem de la feina, ens queixarem de com funciona tot. Si nosaltres posem l'atenció en la part plena, començarem a agrair. I com deien la Raquel i la Janina, realment en la pedagogia i en la vida, allà on nosaltres li dediquem l'atenció és el que fem créixer. Per tant, si li dediquem l'atenció a les coses que ens agraden, a les coses que ens aporten, a les coses que sí que estan funcionant, també farem créixer aquestes coses, per tant, també tindrem molt més benestar. La pedagogia sistèmica també es centra molt en tot el que seria la física quàntica. Quan fem moviments sistèmics, i en farem després, d'aquí un ratet, veiem doncs, que les persones que representen a una altra persona són capaces de sentir allò d'aquella persona a la qual estan representant. I hi ha molta informació que no ens han donat que podem mostrar en un moviment sistèmic. En realitat, els éssers humans són molt més complexes i la vida és molt més complexa del que veiem a simple vista. Per què podem captar-ho? Perquè tots en el nostre ADN tenim tota la informació de tot el que hem viscut nosaltres, de tot el que ha viscut el nostre sistema familiar, de tot el que ha viscut els nostres ancestres. I simplement aquesta informació a través de camps mòrfics la podem mostrar-la, perquè aquesta informació està aquí. Jo, per exemple, bueno, a vegades en pedagogia treballem molt amb escoles i amb les escoles és molt evident, perquè si un té un mal dia i entra a la classe amb els nens, encara que no els hi expliquis, ho capten ràpidament i actuen en conseqüència. Normalment es porten malament.
En canvi, si un ve amb un bon dia, està bé, està relaxat entre la classe, i el canvi també es nota. Per tant, realment, tal i com ens sentim, tal i com ens mostrem, afecta la realitat en la que vivim. Per exemple, hi ha un estudi que es va fer, l'estudi Pygmalion, que es va demostrar que van posar els informes d'uns nens que tenien mals resultats, els hi van intercanviar amb els informes dels nens que tenien millors resultats escolars. Què va succeir al cap de 8 mesos? Que els nens que tenien mals resultats, com que els mestres els hi havien posat la mirada de que tenien bons resultats, van augmentar els seus resultats i els altres van reduir els seus resultats. Per tant, quan vosaltres esteu treballant amb els interns, tal i com els mirem, el que creiem d'ells, el que pensem d'ells, també afecta. Si nosaltres pensem, aquest mai se'n sortirà, mai es recuperarà, segur que després de poc temps d'estar al carrer torna, això també està afectant. I és com poder canviar la nostra mirada cap als interns i cap a la vida perquè les coses vagin millor. Com centrar-nos, doncs, en tot lo positiu. No sé si heu vist alguna... Bueno, ara hi ha actualment bastantes coses de física quàntica, no? I és que realment la nostra mirada canvia la realitat. El que nosaltres sentim, el que nosaltres pensem, canvia la realitat. I també amb la pedagogia treballem molt el que és l'autocuidado, l'estar per nosaltres i des d'on ajudem. Molts cops, o sigui, quan ens posem en professions com les vostres o com la meva, que sóc psicòleg, són professions en què estem amb el tema de l'ajuda. I molts cops entrem en l'ajuda per una necessitat que és més nostra. Nosaltres aprenem a ajudar en la nostra família i ajudem tal i com hem après en el nostre sistema familiar. Llavors, és com reaprendre el ajudar, perquè sempre hem d'observar si realment l'ajuda és per l'altre i és positiva per l'altre, si realment li dona eines o li invalida a treure els seus propis recursos, perquè molts cops hi ha tendència a ajudar amb excés. Llavors, és el poder-nos analitzar a com estem mostrant-nos, com estem ajudant a l'altre per realment cada cop poder anar una miqueta regulant més el com ho fem perquè sigui més positiu. També hi ha un altre tema, Bert Hellinger ens parlava sempre de lo que són els ordres de l'amor, que l'Angèlica Olvera li diu els ordres de la vida, i ens diuen que precisament el nostre lloc de força, el nostre lloc de poder, el nostre lloc on podem ser útils és just el que ens toca. Llavors, si jo sóc un educador, la meva força està com a educador. Si jo començo a criticar com ho fa el CAP i penso que jo ho faria millor, és o et presentes aquest càrrec i ho intentes fer diferent, o mentre estiguis en el teu lloc, encarrega't del que a tu et toca. Perquè si no, ens passem el temps mirant el que fan els altres en lloc d'encarregar-nos del que a nosaltres realment ens toca. I això té molt a veure perquè nosaltres, en el nostre sistema d'origen, sempre naixem com a fills. Després, evidentment, ja creem el nostre propi sistema, però quan estem en el d'origen, estem com a fills. Què passa? Que igual nosaltres naixem i resulta doncs que o el nostre pare no estava bé o la nostra mare se sentia dèbil, igual havia perdut a la seva mare o havia tingut algun problema i ja de ben petits ens desordenem i ens desordenem perquè ens posem a cuidar el nostre pare o a la nostra mare o a l'àvia o als germans o a qui sigui.
Què passa? Que quan nosaltres ens desordenem i comencem a cuidar els nostres pares, en realitat estem ocupant els llocs dels avis. I quan això ho fem en el sistema familiar, que evidentment ho fem per un amor molt profund a la família, molts cops un amor inconscient però molt profund a la família, també tenim tendència a desordenar-nos en qualsevol altre sistema al que pertanyem. I evidentment, tot el sistema laboral, el centre on esteu, l'equip on esteu, també són sistemes. Si nosaltres ens desordenem a la nostra família, què passarà? Fàcilment ens desordenarem també al treball. I a la vegada, si veiem que ens desordenem en el treball, és fàcil sospitar que estem desordenats a la nostra família. I per treballar-ho, primer de tot ho treballem a la família i després, evidentment, també ens canviarà la feina. Què passa quan nosaltres estem desordenats? Que amb els interns on treballem també podem tenir reajustos, perquè igual no estem ocupant el lloc. O a vegades pot ser que un intern a nivell inconscient ens recordi el nostre pare o ens recordi la nostra mare o ens recordi aquell mestre amb el que vaig tenir un problema. Mentre no anem mirant quines són les dinàmiques inconscients que es van movent en cada relació, aquest inconscient ens va marcant les relacions. En el moment en què podem veure quines són aquestes dinàmiques, el que sí que podem fer és posar-hi consciència i, evidentment, anar canviant totes aquestes dinàmiques. Resumint una miqueta, què és el que ens pot aportar la pedagogia? La pedagogia, bàsicament, el que ens pot aportar doncs és ampliar aquesta mirada. Perquè molts cops, encara que no sapiguem quina és la dinàmica que està a darrere, sí sabem que hi ha una dinàmica a darrere. I el sol fet de saber-ho ja ens fa mirar més enllà, ja ens fa buscar més enllà i ens fa reubicar doncs, les relacions amb els nostres companys de feina, ens fa reubicar les relacions amb els nostres caps, ens fa reubicar les relacions també amb el que serien els interns, ens fa mirar si ens estem donant amb excés, si estem posant per davant altres coses, a vegades fins i tot a costa, no?, de la nostra salut, o si realment ens estem mirant a nosaltres. I sobretot el que ens pot aportar, que és el que hem estat fent doncs, amb la COP, amb el curs aquest de la supervisió, és que ara hi ha també tot un equip doncs, d'educadors que estan preparats per poder ajudar-vos a mirar quines són aquestes dinàmiques que estan mostrant. Vale? Doncs amb això acabo i dono part als educadors que ells us acabaran d'explicar com funciona. Moltes gràcies a tots.